Ahora, audio grava. Claqueta. Anem a fer el vídeo. Anem allà? Bo, este és el vídeo llarg de YouTube en el que explique els motius de l'anunci que he fet en Instagram. Val? No puc dir en Instagram directament me deixa la matxa, adiós. No, perquè no va ser del tot així. És a dir, no desaparec del mapa. El que vaig a fer és un canvi de Rubén, diguem, però vull seguir en el panorama. Aleshores, no valia lo d'anar-se'n i ja està, o simplement canviar i ja està. I perquè no m'agrada donar explicacions en Instagram, tenia que fer el vídeo este YouTube. En Instagram és que tinc un amor-odio, o sea, un amor-odio no, odio més que amor, en el que jo en Instagram mai conte coses personals i la majoria del per què de les decisions estes és personal. Però jo no veureu mai en Instagram que publique coses del meu gaig o de la meva parella o de si les meves vacances o de lo que dino, lo que sope. No, per a mi és purament shows, apnea i comèdia, i inclús sols la part artística. Ni tan sols, o sea, si faig bolos de màgia d'estos corporatius que faig purament per diners, tampoc els publique, perquè pues això, tinc com el contingut d'Instagram molt limitat a d'això. Entonces, per això volia fer-ho en YouTube i no en Instagram. En Instagram no vull donar ningú motiu. O sea, simplement vull anunciar el que vaig a fer i ja està, sense donar més explicacions. I per acabar de parlar d'Instagram, és que Instagram per a mi representa el que més odio del ser humà. I és que l'aparença pese més que les accions. I això Instagram ho du al màxim exponent. O sea, és més important que aparentes ser, no sé, solidari, per exemple, que realment ho sigues, que realment facis accions que valguen la pena, que dones diners a una ONG o que participes en certes activitats. Bueno, però dit això, consumisme en Instagram més del que m'agradaria. Bé, en Instagram he dit que me deixa la màgia, o per lo menos la màgia conforme la venia fent. I així serà. Per a la gent que seguiu els meus bolos i que realment li agrada el que jo faig, no va ser tan diferent. El que passa és que jo fa uns anys vaig decidir viure de la màgia i porto 11 anys vivint de la màgia ara. I al principi pues, feia tot el que volia fer, però en el temps han hagut certs curros o certes actuacions que ja no vull fer. I m'he sentit que estava remant contra corrent. Això estic parlant d'abans de pandèmia. Val? Abans de pandèmia jo ja tenia clar que no volia fer bolos familiars, que no volia fer màgia corporativa, això que vas per les taules i fas fent màgia de prop cada 5 minuts canvies de grup, això tampoc m'agradava fer-ho ja. I bàsicament el que no m'agradava fer és el que demana el mercat. O sea, si tu dius màgia, la gent que va consumir màgia sense que te vull consumir a tu expressament són comunions, màgia corporativa i màgia familiar per a xiquets. I és un tipus de públic en el que jo no m'identifique i és un tipus de bolo en el que jo no m'identifique ni m'identificava. Aleshores, abans de pandèmia, estava eixint-me bé l'estratègia de fer com una firma i una marca soles de màgia per a adults. De fet, estava actuant un dia a la setmana en el centre excursionista, que, jolín, era una sala xicoteta d'unes 30 persones, però 30-40, però totes les setmanes en València ningú fa això. I estava anant-nos bé, farem 9 bolos, i ahir, bueno, pararem pa falles i vingué la pandèmia i ja no recuperarem. I després de pandèmia, el primer bolo que vaig fer, que va ser el dia del meu cumple, va ser en un bar d'estos de cachimbes pues això, una terrassa d'estiu, que la gent no sabia ni que hi havia actuació. I de repente te puixes ahí, a veure, per favor, me presteu atenció durant una hora i joli, pues, a veure, el bolo el salves, però no és el tipus d'actuació que vull fer, en el que ni la gent sabia que anaves a actuar. I n'hem prou d'aixòs. No vull ser injust i no vull queixar-me, sobretot. O sigui, no vull queixar-me en el sentit de que el mercat no demana el que jo vull fer. Al final, de queixar-se d'això és de ser idiotes. És com si volgueres obrir un videoclub. Pues, saps? Si eres d'uno d'estos clàssics que li agradava anar al videoclub i agarrar-te el Blu-ray o el DVD, pues ara això ja no se pot fer i queixar-se d'això seria una tonteria. Pues el mateix, no m'ho vull queixar d'això, però bueno, que simplement me continua agradant molt la màgia, moltíssim, que n'hi ha voltes que m'he plantejat, ostres, que en realitat no t'agrada la màgia. Sí que m'agrada, moltíssim, però
però no m'agraden fer bolos que el mercat demana. Hi ha mags superbons que admiren moltíssim. Per ficar un exemple, Joaquín Matas, que és un mag supertècnic, que té la millor tècnica d'Espanya, possiblement. I jo veig els bolos que fa per Instagram i jo no vull fer aquests bolos. I segurament Joaquín Matas sí que vulga. O sigui, Joaquín segurament estarà fent aquests bolos perquè vol i perquè li agraden. Però a mi no m'agraden. No m'agrada lo de presentar-me cada 5 minuts a un grup diferent. A mi m'agrada crear un show, presentar-me i fer una hora. I a més que siga el més elaborat possible i que m'hagi costat parir el més possible. M'agrada aquest tipus d'actuacions. Aquestes actuacions són les mínimes. No me puc queixar perquè m'ha anat bé, però sí que tirava per a viure de la màgia molt, de bolo corporatiu, comunions, etc. Estava aconseguint fer-ho com jo volia, però vingué la pandèmia, m'ho torna a truncar tot i ahir vaig tindre la reflexió de ostres, no sé si esta manera de remar a contracorrent com estic sentint podré fer-la quan siga més vell. Ara puc fer-la, però no sé si d'ací 10 anys voldré ser autònomo i gestionar aquesta classe d'inestabilitat i sobretot d'anar remant a contracorrent, perquè si el mercat demanarà el teu producte, perfecte, però no me sentia així. Així que vaig decidir opositar per a bomber. Vaig deixar-me la matxa un temps, que això igual ho heu vist, i bueno, m'ho vaig deixar tot, m'ho vaig deixar l'apnea també, que competia en apnea, m'ho vaig deixar tot i me vaig dedicar a opositar i ha anat bé. Entre en el Consorci Provincial de Bombers de València, cosa que me fa molt feliç i jo de xicotet volia ser bomber. El que passa és que, bueno, negaren altres expectatives i tal i anem per la part d'escènica. Però me fa molta il·lusió, estic molt content. I, bueno, això és un dels motius principals perquè ja no vaig a necessitar fer bolos que no vull fer per a viure. Aleshores, m'he promès a mi mateixa i el dir-ho en Instagram i fer este vídeo és com una manera de que quede gravat i que no me puga tornar darrere i de que no puc agarrar bolos que no vull agarrar per diners. Me puc dedicar sols als bolos que jo vull fer. I si són 4 anys, seran 4 anys, si són 6, seran 6, però seran com de la màgia d'autor que jo vull fer o com ara volia dir de comèdia, de stand-up. Perquè el següent espectacle que faça va ser de stand-up. Per què? Perquè necessito donar-me un descans també a el ser mag. Estic un poquet cansat de dedicar-me professionalment a la màgia i que la gent ho sàpiga. Entonces m'apeteix durant una temporada dir soc bomber i antes era mag. Jo crec que això va evitar-me situacions com el hazme un truco, no? O sea, me trobo en moltes situacions de fer-me un truco i no el faig mai. Sempre dic que no, de la manera més educada que puga, perquè ja vos dic, no m'agrada aquest tipus de màgia. A mi el tipus de màgia que m'agrada és el que m'he currat per a un espectacle i puc defendre durant una hora en un puesto on la gent ha vingut a veure't, que igual estic sent molt flipat i molt presumptuós, però bueno, al final és el que m'agrada. Que la màgia impromptu, quan comenci m'agradava molt, i la sé fer, i crec que la sé fer bé, però és com me passa massa vegades, i crec que a poques professions li passa com a la meua. Imagina que al dentista no li demanaran un empaste, però inclús el dentista te diria no te puc fer l'empaste així, necessite que vingues a la meva consulta, etc. No sé si l'exemple val o no. Sé que n'hi ha mags als que els encanta que els demanen números de màgia. No és el cas. Aleshores, vull, com durant un temps, no ser mag. Dir, soc bomber professionalment i estic currant-me un número de stand-up que és el que vaig a fer. Vaig a contar històries de les que m'han passat siguent mag, de les que m'han passat currant d'altres coses quan després d'opositar me vaig quedar sense en el limbo de vale, me vaig deixar els bolos i ha acabat l'oposició però encara no m'han dit si entre o no. En aquest limbo vaig fer un curro de runner, he estat duent furgonetes i hi ha anècdotes que contar. La més graciosa igual o la més destacable és que vaig durar la Pantoja 2 vegades i un company còmic, Diego Barea, no para de dir-me que he de contar això en monòlegs. I sí, ho contaré segur. Vaig a fer una pausa per veure que això continua gravant, no sigui una cosa que estigui així parlant com un panoli per a ningú. Doncs això, des de que vaig acabar la OPO,
me vaig currar moltíssim un espectacle nou de màgia de prop, que he anomenat Origen, perquè és tornar al meu origen, que era la màgia de prop. Jo vaig començar com a gran fan de la màgia de prop, però què passa? Que el mercat té dur per un altre camí, perquè currar fent màgia de prop, un espectacle sencer de màgia de prop, és molt difícil, no n'hi ha sales per a això. És que inclús mags molt bons en màgia de prop internacionals no tenen sous d'una hora que facin recurrentment. N'hi ha molts pocs casos i tenen que fer malabars, tenen que currar-se, obrir la seva pròpia sala per a poder fer-ho. Així que, bueno, quan vaig començar en la màgia m'agradava molt això, però per professionalitzar-me i fer i treballar, bueno, a més que m'agradava també l'escenari, vaig virar un poquet cap a l'escenari i ara és tornar a l'origen, per això l'he anomenat Origen, i estic superorgullós d'aquest espectacle, de com ha quedat. L'he rodat en unes quantes sales amigues, en l'Antuy, que és el bar de col·legues de tota la vida, que cada show que faig l'estrenen en l'Antuy i me sap un poc mal que sempre veuen la pitjor versió de tot. Entonces, molta gent que sols me veu en l'Antuy pensarà que sóc un mag de merda, un mag pèssim. Lo que passa és que, claro, després ho rodes i l'espectacle millora. I me sap fatal que la gent que confia en tu se duga sempre la pitjor versió. Però bueno, així és. Aleshores, ho vaig fer en l'Antuy, ho vaig fer en el mercat de tapineria, ho vaig fer per a Carena, i ara que considero que ja està rodadet i empacat, el vaig a fer soles per a esdeveniments privats. Per què? Fent-ho en privats, demane com les condicions que necessite per a aquest espectacle. Demane que siguin de 10 a 40 persones, només, que estiguen en sa casa o en un saló privat però que no n'hi hagi altres celebracions, en que no n'hi hagi ruïdo d'altres sales. Demane que n'hi hagi una llum càlida, que tinguin cada un la seva beguda, aigua per a no alçar-se, que no n'hi hagi interrupcions, i m'asseguro que les condicions siguin les que necessite. És a dir, tot el contrari a el que venia fent, festes de poble en estiu per a antes de l'orquestra Lujuria o la que siga, i per a públic que igual està fent botellón antes de la festa, perquè no han anat a pegar-se la festa. Vale, un inciso. No vull ser superinjust. N'hi ha comunions molt bones, n'hi ha festes de poble molt bones i n'hi ha bolos corporatius molt bons. Però n'hi ha altres de roïns. Que els roïns no acaben eixint mal, perquè al final tu t'adaptes a aquest context i acabes defensant això i ho fas bé, però no és el que vull fer. És com una adaptació que ha hagut de l'artista al context i no al revés. I m'agradaria que fos al revés. Ja t'he dit, igual sóc un flipat i no hauria de ser així. Per contar, fa poquet estiguérem en Potries, Maria Juan i jo, i sigui un bolo espectacular. Sigui al carrer, en la plaça del poble, a l'hora de sopar, tots els ingredients eren roïns. Quan sol ser així, la gent sol estar sopant i distreta. N'hi ha gent que se troba el bolo i no volia anar, tal. Pues en Potries sigui tot el contrari. Però Potries és que és un poble molt guai, jo no ho sabia. Han presentat una candidatura per a ser poble cultural en 2031 o sede cultural europea o alguna cosa així, i se nota. Però no és la norma. O sigui, Potries està molt educat a consumir cultura i estava la plaça plena, però tot el món havia vingut a veure l'espectacle, estaven atents i aquest espectacle en el carrer funciona moltíssim. Però no és la norma, però jo crec que és, no perquè no pense que la màgia no pertany al carrer, que en certa mesura sí que ho pense, però ho pense perquè tinc el context que tinc. Sé que en altres parts del món, França, sense anar més lluny, tenen molta cultura de teatre i de carrer. Però, bueno, no sé el cas. Jo el que me trobo és com una cosa més d'entreteniment, entretenir-me mentre jo sope antes de l'orquestra o entretenir-me als xiquets mentre jo me bufe en la comunió que he pagat. I ja t'he dit, però no vull ser injust, el que deia que n'hi ha molts bons bolos de comunions, festes de poble, etc. Així que això, faré l'espectacle de màgia de prop per a els esdeveniments privats, així que això és una manera de continuar disfrutant de la meva màgia, a més de la màgia conforme jo la vull fer. Hi haurà més espectacles de màgia, segur, no sé quants anys, ja vos dic que el pròxim serà de stand-up. I l'altra cosa en la que podreu disfrutar de la meva màgia és en el projecte que trac el dia 28 de setembre, que estic molt il·lusionat, m'he currat mogolló també, i no puc esperar a que ho vegeu. No se pot dir encara, no sé per què. Si ja s'ha arribat a este moment del vídeo, crec que mereixes saber-ho ja. Vaig a treure un especial de màgia que vaig gravar en el Museu de la Màgia de Peníscola, com si fos un especial de comèdia de Netflix, però de màgia.
i el penjaré en YouTube. Entonces me vaig currar la gravació, vaig parlar amb uns amics que tenen una productora, muntarem 3 càmeres i això crec que ha quedat molt bé per als pocs recursos en la que hem fet. Vull parlar d'això també. Ho vam fer en un dia de gravació, en mitja hora de muntatge, i jo crec que en els pocs recursos que teníem ha quedat el millor que podia quedar. De normal, si tu les càmeres proves, montes en temps, tenim mitja hora. De normal graves més d'un show i fas com el millor de cada show i pues, va gravar uno. Venia d'un paro llarg per l'estar opositant, així que no estava rodat jo del tot, pues l'espectacle va anar bé. Jo crec que conforme les condicions que teníem ha quedat molt bé, estic molt orgullós i tinc moltes ganes de que el veieu. Són 45 minutacos que penjaré en YouTube. De nou, no sé si això ho va consumir la gent o no, tenint Netflix i tenint el millor del món a un clic, però és un poc de l'ego de l'artista, no? Que tens l'ego de tenir un especial de Netflix, però com no pots en Netflix, pues el fas en YouTube tu mateixa, pagant-lo tu. O sigui, pagant-ho. I del que volia parlar és això, que a lo millor jo en xarxes he creat com la imatge de que m'anava molt bé i sí que és de veres que m'ha anat bé, no me puc queixar, he viscut de la marxa bé durant aquests anys, però és de veres que en els projectes que a mi em feien molta il·lusió palmava diners. Per exemple, este últim és uno més, en el que vas ficant tu diners per davant i això no ho rentabilitzes. Vaig gravar la sèrie de la pilota, de Matxa en la pilota valenciana, Xoc de Lloses i Mans, que pensa aconseguir patrocinadors també vaig palmar pasta jo, perquè jo sóc artista, no sóc empresari, i se nota mogolló això. Quan ha actuat en el Micalet, que han actuat 5 dies entre la publi, el que li pagues al tècnic, tal, te quedes con cuenta con paga. És a dir, els bolos que jo realment vull fer i és que són vistosos per a mi i és que al final no m'eixen a compte professionalment parlant. O sigui, no per diners, bueno, sí, que collons, per diners. Per què no dir-ho? I crec que d'això s'ha de parlar perquè quan m'interessa molt aquesta part de l'artisteo i no n'hi ha tants músics que visquen de la música, visquen del seu propi projecte. Al final són molts mercenaris que toquen en altres projectes i després en el seu és deficitari com el meu. O fa poquet sentia a Quique García el que li ha costat gravar el seu especial, que deia 3.000 euros o alguna cosa així, tirant molt per lo baixet. I és que és de veres que les coses costen molt de fer i és un poc per ego i després pues, jo feia altres coses que a última hora ja no volia fer per continuar vivint de la màgia. Al principi no, al principi volia fer-les, però en el temps ha derivat això. I ja per anar acabant, que se me'n va la llum, quina posta de sol més bonica, Xer. Vale, per anar acabant, res, que no és un acomiadament. O sigui, m'he deixat la màgia de manera temporal, però jo continuo sent mag. De fet, des que he decidit deixar-me la màgia estic superaplicat, estic estudiant màgia de nou, estic llegint. Simplement vaig a deixar-me els bolos que no vull fer, els bolos corporatius. Per això, xubiré tots els espectacles que tenia, que culmine en la gravació de Peníscola, continuo fent l'espectacle nou, però sols per als esdeveniments privats, i estic treballant en el bolo de stand-up, de màgia, o sigui, de comèdia. Val? Entonces, el meu pròxim espectacle al públic en sales serà de comèdia, tinc moltes ganes de fer-ho, tinc moltes ganes de ser bomber, així que vaig a disfrutar també un poc d'això. Moltíssimes gràcies a totes les persones que heu vist este vídeo, que no sé qui haurà sigut, però és una aplicació que tenia que donar. I això, que ens veiem en l'stand-up, en les sales, en la màgia d'esdeveniments privats i en l'especial de comèdia, especial de màgia, que és el dia 28 de setembre. He gravat sabent que se m'acaba la llum perquè no volia fer tomes. He fet una toma i punto, perquè pel vídeo curt vaig fer 40 i pico. Este no, este és una toma. Espero que hagi quedat bé. Vale, adeu. Una turra vos ha donat, Serà imbècil, no he ficat el modo avión i això podria haver arruïnat una crida fàcilment.